Maldives. Nova York. El de Rafa Nadal. El curioso caso de Harry Quebert. Cheesecake. Tiramisú. El futbol. Golf. Breaking Bad. Lost. Notting Hill. No recordo el nom. No. Slumdog Millionaire. Ah, molt bé. Seria, per exemple, bomber. Oh. Jo, dissenyador. No passar per sota de les obres que fan allà a la façana, allò em mata. No ficar sabates sobre la taula. D'ahir, sempre. Jo també. Jo. Roger Federer. Un ídol. Jo et diria... Doncs mira, Rafa Nadal, va. Qualsevol que sigui d'estopa. Jo, una que es diu Dilema. Amb roba d'esport. Jo en pijama. Jo sincerament no tinc cap frase, però bueno, qualsevol cosa que motivi, que t'animi i tal, sempre és benvinguda. Comparteixo el seu, no tinc cap frase en ment, però qualsevol cosa motivadora va bé. Doncs que es poguessin curar segons quines malalties. Jo, hòstia, em canviaria a molta gent, més que les malalties, a molta gent, la mentalitat de molta gent. Sense la vista. Què dius, animal? Jo sense el tacte, jo crec. Sí, tacte. La formiga, molt treballadora. Jo un tigre, sí. La sinceritat. Comparteixo el que diu el Toni. El blau, sempre. Correcte. No sé, tio, és que no em ve al cap. No som uns germans relativament graciosos, per tant... Però s'avisa una mica de temps. Et prepares, però ara, em sap greu, a mi no em ve cap. D'aquí 10 minuts el tinc.